Què tal? Benvinguts i benvingudes. Tornem a estar aquí un any més per fer un repàs als meus regals d'aquest Nadal 2024. Abans de començar, però, deixeu que us recordi algunes coses perquè no hi hagi mals entesos. Primer de tot, si faig això és perquè m'agrada explicar el que m'han portat. No és amb intenció de fardar ni de tenir-me de menys, no és res de tot això. Simplement és una tradició, m'agrada comentar les coses perquè són coses que realment em fan molta il·lusió i soc un nen petit, per què no negar-ho? Tot i que tinc 40 anys i soc un cascarràbies, soc un nen petit al fons i m'agraden aquestes coses. I en segon lloc, recordar la casuística que hi ha a casa meva, que aquí celebrem una mica tot. Tenim Pare Noel, tenim Tió i tenim Reis. I els regals se'ls acaben dividint entre ells i a vegades n'hi ha més pel Tió, a vegades n'hi ha més pels Reis, a vegades n'hi ha més pel Pare Noel. Mai se sap el que pot tocar. És la màgia del Nadal. Dit això, acompanyeu-me que us explico el que he rebut aquest any. Va, comencem amb una lectura que aquest any va de lectures com quasi cada any, però aquestes em fan una especial il·lusió. Fear Street, els llibres més per adolescents del senyor R.L. Stine, l'autor de Pesadilles. Doncs bé, Fear Street, que n'heu vist la trilogia de pel·lícules a Netflix fa 2 anys per Halloween, doncs aquelles 3 pel·lícules estan basades en 3 llibres que estan condensats aquí dins, o sigui que tot allò surt d'aquí. Aquí no s'ha editat, és l'edició americana, si no ho recordo malament, i és molt xula, The Beginning, i li tinc moltes ganes, o sigui que aquest any llegiré bastant en anglès perquè ja veureu més endavant, en cau un altre molt semblant. A veure, em passo el dia davant de l'ordinador. Per què no alguna cosa relacionada amb l'ordinador? Doncs vet aquí, és l'estora dels Cigars del Faraó de Tintín. Ja sabeu que soc bastant fan de Tintín i m'ha fet il·lusió perquè ja en tinc una que, bé, tinc una estoreta que a molta gent li farà rabieta, que ets el puto crac. Doncs mira, tocarà canviar d'estoreta i posar-me aquesta que també li tinc ganes. La veritat és que és molt xula, m'ha sorprès i m'ha agradat. A veure, també tinc coses de persona una mica més gran, d'adult funcional, com seria aquest pijama de ren, que és bastant xulo, com veieu, i va jo que amb el pantaló, que a sobre el pantaló té butxaques, cosa que em fa molta il·lusió perquè com que vaig amb el mòbil per casa, doncs necessito butxaques. És més, aquest pijama el tenim tant jo com la meva filla com la meva dona, o sigui que anirem a conjunt per casa, coses que passen. Següent regal, 4 anys demanant-lo i per fi ha arribat. La biografia de Schulz, és el creador de Snoopy i que li tenia moltes ganes perquè diuen que és una gran biografia, s'ha publicat en castellà i vaig dir, què coi, doncs m'hi atreveixo. I ja portava 4 anys demanant-lo, però per fi aquest any ha caigut i li tinc unes ganes que no sabeu prou les ganes que li tinc. Moltíssimes ganes de llegir la vida de l'autor aquest, que ja sabeu que és un icono popular, el senyor Snoopy, en Carlitos i de més. Més coses d'anar per casa, o per sortir al carrer, més ben dit, perquè són uns mitjons, un parell de mitjons, molt gruixuts, rotllo trekking, que bé, jo que sóc fredaluc de peus, doncs benvinguts siguin els mitjons a aquesta casa. Què és això? Harry Potter, un altre que no pot faltar cada any perquè jo sóc bastant fan de Harry Potter també, i em semblava que era una caixa amb, bé, llaminadures o xocolatines de Harry Potter. No, això és un joc de bany amb shower gel i un sabó de mans a Edwin, i bé, que ho provarem a veure què tal, però hòstia, l'envàs m'ha semblat meravellós, flipant. O sigui, ja us dic, em recorda més una caixa de xutxes que no pas un lot d'aquests de productes i. I com no, cada any algú de les tortugues té que caure, en aquest cas, un fantàstic clauer de les tortugues ninja, concretament en Rafael. O sigui que a penjar les cosetes per penjar. No sé si ho penjaré a la meva motxilla, que faig servir cada dia, a les claus, però a algun lloc penjarà aquest clauer. Què toca ara? Uah, aquest m'ha agradat moltíssim també. És bastant xulo. Què és això? Que jo crec que és bastant d'anar per casa perquè és molt pelut, però és que és d'en Batman. Què us sembla? És pelut i jo que vaig per casa i surto al balcó a fumar, cosa que no hauria de fer, el de fumar, doncs per les escapades al balcó em anirà ni que pintat. Abans us parlava de lectures, però és que no s'acaba aquí perquè m'han portat un altre llibre de Fear Street de R.L. Stine. Aquesta és la trilogia de les Cheerleaders, també totxament gran, també en anglès,
i que també la meva intenció és començar-lo a llegir tan aviat com pugui. També he de dir que tinc molts llibres i m'hauré d'estructurar bé el temps perquè no sé si podrem tot. Espero que sí. Parlàvem de llibres, doncs vet aquí un altre que també li tinc moltes ganes, un autor, em sembla que és nord-americà, i que li tinc moltíssimes gràcies, que és Monster Show, que és d'en David J. Skal, que si cada any en cau un llibre seu. Em sembla que s'ha mort recentment, o sigui que no crec que en caiguin gaires més. Monster Show, que és la història, l'evolució dels monstres dins de l'imaginari nord-americà, sobretot cinema i de més, però és com els monstres que coneixem tots, Dr. Jekyll, Mr. Hyde, l'home llop o fins i tot Carrie, la seva evolució. Aquest senyor és un expert en les coses socioculturals i tots els seus llibres és que són meravellosos de llegir. Si no el coneixeu, jo és que us un autor que el recomano moltíssim si voleu començar amb l'assaig, si sou així una mica friquis, com diuen generalment. Aquests llibres els gaudireu moltíssim. Una altra cosa que no podia faltar de cada any, que és la meva caixa de KitKat metàl·lica, que també és una preciositat, ja és una tradició a casa meva, cada any en rebo una, jo i la meva germana, i aquest any també m'ha tocat, o sigui que estic molt content per aquesta part. A veure què hi ha aquí... Hi ha un sobret petit i resulta que tinc val per 2 menús en un restaurant que vaig molt, que és Cala Manoli. És un restaurant de cuina molt casolana, molt d'estar per casa i que hi vaig molt sovint, 2 o 3 cops al mes mínim hi vaig, o sigui que tenir 2 menús per un dissabte em sembla fantàstic. I també tinc un altre sobre, com veieu aquí, posa el meu nom, no estic mentint, i és per anar al Fisioclínic, que és el lloc on vaig una mica els mals d'esquena que tinc a vegades, les contractures i merdes aquestes, són el meu lloc de referència i cada any també hi acabo anant. I ara sí que ja anem acabant per el calçat, que bé, m'han tocat 2 calçats aquest any, un que són unes botes, unes xiruques. Per què? Perquè no tinc botes d'aigua i no tinc botes per si vaig algun dia de muntanya, doncs ja tinc les meves xiruques per poder anar a fer el ganso por ahí i no mullar-me els meus peus, que sempre estan freds i humits, i ho passo molt malament. I ara sí que ve un plat exageradament gros, un plat que no m'esperava, un plat que, bé, serà el regal estrella del meu Nadal, com a mínim, aquest any, i que m'ha puto flipat. Us ho dic tal qual perquè ha sigut així, m'ha flipat moltíssim, m'ha encantat i bé, és una peça de col·leccionista. Senyores i senyors, unes Adidas edició col·leccionista Tortugues Ninja. Han aparegut aquest any, jo les vaig veure quan van aparèixer, vaig estar molt tentat de comprar-me-les, però vaig dir, no te les compris i de més, però vet aquí, que ara sí que les tinc. No sé què dir, m'he emocionat en veure-ho perquè és que és una meravella. Són unes Adidas, ja us dic, edició especial col·leccionista, porta els cordons intercanviables, porta aquí les bandanes, imita la closca, la davantera, és una preciositat. El problema és, me les poso algun dia, no me les poso, directament peça de col·leccionista, no ho toquis, no ho sé, la veritat, és que estic dividit, m'agradaria ficar-me-les, alhora vull tenir-les exposades, no sé pas, però m'he emocionat moltíssim perquè ja sabeu que soc col·leccionista de les Tortugues Ninja i tenir un objecte aquest que ja de per si les Adidas cada 2x3 diuen edicions especials de col·leccionista, tenir això, doncs m'ha emocionat. I fins aquí els regals que he tingut per aquest tió i per anual. Estic encantadíssim perquè tot el que he rebut realment m'ha agradat o ho desitjava tenir-ho, o sigui que m'he quedat molt satisfet. Sé que la gent de la meva família també ha quedat satisfet amb el que han rebut, la meva nena està supercontenta, té la casa a la Gavi que portava temps demanant-la, té les boles de drac i el radar de les boles de drac, o sigui que està eufòrica i tothom en general crec que ha quedat bastant content aquest Nadal. Un Nadal complicadillo per certs aspectes, però que alhora ho hem gaudit moltíssim i que esperem que acabem l'any bé i que els Reis també deixin caure alguna coseta, això espero. I aquí som. Res més, espero que us hagi agradat el vídeo, ja us dic que no vinc ni a fardar ni a res, és simplement un nen que té ganes d'ensenyar les joguines que ha rebut per Nadal, doncs una mica sóc un nen, m'agradi o no, amb canes, una mica a panxa, però sóc un nen. Espero que a vosaltres també us hagin portat coses molt xules i res, ens veiem ben aviat. Si tens alguna cosa molt xula, deixeu-ho aquí als comentaris, va. Apa, adéu-siau.